Bones, avui estem al tercer dia. Representa que el primer dia vam fer 10 nuclis secs. A cap de 2 dies 48 hores vam fer 3 larves. Això era dia 6. Avui, a cap de 2-3 dies més, venim a verificar com estan. Hem obert la primera, n'ha acceptat 9 i ja anirem mirant les altres. A veure què tal. L'altre dia no ho vam ensenyar, però quan ficàvem una bossa d'aliment per estimular amb elles que alimentin més bé les reines, i ja la nostra tira d'apitràs per si de cas. Apartem una mica això i obrirem aquesta a poc i mirarem les que m'ho estan estirant. En aquest cas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, quasi 10. Correcte seria fer-ho més, a veure si es veu bé, així. Bé, no. Més de 10. Ara en compte el ficau a dins, que no toquem el món. Tornem a ficar el menjar al damunt perquè no marxi de calentor i ja veiem que han estirat força. I els acabem d'obrir l'aliment. I ara anirem mirant a totes com va. Vinga, fins ara. Bones, no he pogut fer el vídeo al finalitzar, perquè era un dia que teníem pressa i així. Ara una vegada arribat a casa, fem el vídeo. Al final s'ha anat força bé, hem tingut més d'un 60% d'èxit. Per mi ja és bastant perquè no tinc més reines de les que puc assumir amb aquesta remesa. Així que tocarà amb companys i així. Llavors, està funcionant molt bé el sistema aquest de ficar un quadre de cria d'una alça que ja fa dies que l'havien pujat, que és tota cria tapada al poder sortir. De les alces hem tret el que diríem el ramat, que el fiquem en un lateral. Al mig fiquem el quadre del copularve, del lloc que ficarem les nostres larves. Allí ja el deixem a dins, que elles el vagin agafant l'olor i així. I després el quadre de cria en posta. A l'altre costat podem ficar alguns quadres bruts que tinguem de mel o uns quadres estirats, per no tindre tanta temperatura. Inclús se podria ficar algun aïllant o alguna espuma aïllant perquè no tinguessin tanta feina a calentar. Avui, que és dia 9, ara el dia 11 anirem a fer els nuclis. No els faríem tan aviat, els faríem el 14, però ens ve mal temps, ens venen pluges i el dia 11 ens dona una mica de treva. Així que el dia 11 farem els nuclis, ja que fem el màxim que puguem, i anirem a ficar els rulos, perquè no se'ns escapi cap reina que neixi abans d'hora. De les 10 caixes, 8 han tingut un gran èxit, més de 9 i 10 reines, menys 2, una que vam ficar molt poca abella i una altra que vam fer una prova de que amb un quadre que m'havien estirat més de 10 reines vam agafar les larves i els vam ficar a copularve. Eren larves bastant grans, amb la seva jalea real i així, però allí no ha tingut un èxit tan bo. De les 10 o 11 que vam ficar, n'ha estirat 3. Cosa que aquestes 3 ja estan inclús tapades i tot. Hi ha el perill que el dia 11 igual arribem, o el dia 16, que podem tornar a l'apiari, que és el dia que ficarem les verges, les reines, si han neixut, amb la caixeta típica per introducció de reina verge, o si no han neixut, les sembrarem, que és ficar la reina sense haver neixut entre 2 quadres. Així que, si el temps ens deixa, continuarem el vídeo. Endavant!